La ruta d'avui combina la tradició industrial amb el paisatge i sobretot la gastronomia que ens ofereixen els seus camps. Acompanyeu-me a descobrir alguns dels projectes cooperatius i transformadors de la Catalunya central. Doncs què ens enmintiu? Molt bé, en efectiu. Primera parada, Manresa. I si parlem d'economia social i cooperativisme, és obligatori conèixer el Supercoop, el primer supermercat cooperatiu i participatiu de Catalunya. Aquí descobrirem què volen dir els pagesos quan diuen que el carro de la compra és la nostra millor arma. Som-hi, que ens hi espera la Marici. L'origen i la raó de ser d'aquesta cooperativa és poder comercialitzar els productes dels pagesos d'aquí de la contrada al preu que ells indiquen, respectant sobretot la pagesia. Són ells que ens donen el menjar, que fan que nosaltres puguem tenir menjar al plat. I després hi ha una vessant pedagògica i de quina manera el fet de comprar a la vora i productes directes de la pagesia descarbonitza el nostre plat, respecta els cicles de la natura i atura el canvi climàtic. Deixem Manresa, però no perdem de vista la muntanya màgica de Montserrat. Destinació, Artés. Al centre del poble hi ha un dels cellers històrics del Pla de Bages, el celler cooperatiu d'Artés. Amb l'Espai Àrtium és un dels cellers amb més ambient de la comarca. Ens hi espera l'Anna. Sí, a nosaltres ens agrada definir-nos com que gaudim de poder estar en els 3 sectors de l'economia d'un país, no? I poder-ho fer des de la nostra empresa és genial, perquè tenim el sector primari, que són les vinyes dels nostres socis. És una matèria primera que és l'autenticitat dels nostres vins. Tenim el sector secundari, que és la bodega, que és l'elaboració del vi, tota la indústria del vi. I tenim el sector terciari, que és la venda dels nostres vins a través de l'agrobotiga i la degustació dels nostres vins a l'Espai Àrtium. Per tant, ens agrada definir-nos com que podem defensar tot el país des de la nostra empresa. Parlar de menjar i beure, al final se m'ha obert la gana. Tant que no m'he pogut esperar. Brutal, aquest iogurt. És del Serradet de Berneres i és fet a escassos 5 quilòmetres d'aquí. És que ja soc a Osona, he dinat al restaurant Sant Bucos, a Manlleu, una cooperativa que, a més, cultiva plantes aromàtiques per fer condiments, com el dels macarrons amb sàlvia que he dinat. Parlem amb l'Albert, el cuiner, i un dels culpables de tot plegat. Al restaurant intentem proveir-nos de diferents projectes que hi ha per aquí a la vora, com puguin ser el Serradet de Berneres o com puguin ser els pagesos forners. És reforçar la idea aquesta de la cuina de mercat, que creiem que és prou interessant i que és una de les coses que, a l'estar integrats a dintre l'edifici del mercat, ens defineix i ens reforça. Estic tan tipa que he decidit que em portin. Propera parada, Vic. Can Magi és un espai amb qui compartim una gran passió, la fotografia. I si vas amb gana també hi pots dinar o simplement fer un te. Nosaltres venim ja de molts anys enrere de treball com a fotògrafs en fotografia humanitària. Aleshores, una mica la idea era, per una banda, fer una retirada, perquè som molts anys treballant a primera línia, i per altra banda, treballar des de la gestió cultural. I això és un projecte que ens fa moltíssima il·lusió, poder mostrar fotografies dels altres i no pas de les nostres. I gaudint de poder aportar cultura fotogràfica a la gent que potser ve a menjar alguna cosa o prendre alguna cosa o venen específicament a veure una exposició, però considerem que és molt important aquesta forma de comunicació. Després d'haver visitat aquests projectes cooperatius, penso que és ben bé que si tots poséssim el nostre granet de sorra, potser sí que faríem un món millor, Tinc moltes ganes de saber què més s'hi cou en el món cooperatiu. Ens veiem a la propera ruta cooperativa.